Sí, òbviament. Perquè la idea és que tu vas a votar perquè tu tries què vols que et governi. Si no ets ni mínimament conscient de quines capacitats tenen les persones que vols que et governin, no ets conscient del que poden arribar a fer aquestes persones. Per tant, si no coneixes, tens cultura general, tens uns coneixements bàsics, no pots arribar a entendre què fan aquestes persones, per tant, votar-los és votar cegues. Jo crec que sí que estaria bé que hi haguessin uns mínims coneixements polítics per votar, però clar, crec que és molt difícil controlar si alguna persona ha assolit aquests mínims i també és difícil establir quins són aquests mínims i qui està capacitat per establir-los.